56.184 persones és la xifra amb què va tancar el 2017 la Garrotxa, segons les dades de padró d'habitants de l'IDESCAT. Es tracta de la més alta de l'última dècada, uns anys en què la població garrotxina s'ha mantingut a l'alça, tret del 2014, en què va baixar lleugerament. Respecte al 2016, la Vall d'en Bas és el municipi que més creix i les Planes d'Hostoles el que perd més habitants. Benvinguts a les notícies. Avui comencem analitzant estadístiques de població segons els empadronaments que hi va haver a la Garrotxa l'any passat. Entre altres curiositats, avui destacarem que a la Garrotxa hi ha més dones que homes i també els explicarem altres informacions. Aquest cap de setmana, l'agrupació naturalista i ecologista de la Garrotxa el que ha analitzat ha estat la població d'aus aquàtiques a la comarca. Va celebrar una nova edició de la jornada per elaborar el cens anual d'aquestes espècies amb un recorregut pels diferents trams del riu Fluvià. Hi van participar una trentena de persones. I ahir diumenge va arrencar el cicle cultural Xatxan Garrotxa i ho va fer a Olot. Ells són el Pot Petit. Una de les companyies més populars, especialment entre els més petits, que va portar el seu espectacle familiar al Teatre Principal d'Olot, Ritmes i Rialles. I en esports avui també destaquem la victòria de la Unió Esportiva Olot, que va aconseguir el primer triomf fora de casa de la temporada contra el Sabadell per 1-2. Els de Raúl Garrido van avançar el marcador al principi de la segona part amb gols de Blázquez i Toril. Amb aquest triomf, els olotins estan a només 4 punts de la permanència directa a la segona B. La Garrotxa va tancar el 2017 amb un rècord de població, 56.184, el nombre més alt d'habitants que ha registrat mai la comarca en els darrers 10 anys, en què la població garrotxina ha crescut en més de 2.000 persones. Segons les dades del padró d'habitants de l'Institut d'Estadística de Catalunya, l'IDESCAT, al final del 2017, la Garrotxa va assolir el seu rècord de població amb la xifra més alta dels darrers 10 anys, amb 56.184 persones empadronades als municipis garrotxins. Són 185 més que el 2016, però 2.677 més que fa 10 anys. Una tendència a l'alça que només va trencar-se el 2014, quan la població garrotxina va baixar sensiblement. Olot concentra el gran gruix d'aquesta població amb 34.194 persones. El segon municipi més poblat de la Garrotxa és des del 2010 la Vall d'en Bas, que va acabar el 2017 superant per primera vegada la línia dels 3.000 habitants. Amb 3.018 és el poble garrotxí que més habitants suma respecte a l'any passat, amb un total de 35 persones més. La segueix Sant Joan les Fonts, que amb 2.931 és el tercer municipi garrotxí en població, amb una diferència de 25 més que el 2016. Santa Pau i Sant Feliu de Pallerols també es troben a la llista de municipis que més població guanyen, amb 25 empadronats més cadascun. D'altra banda, els dos pobles garrotxins que més població perden, segons l'IDESCAT, són les Planes d'Hostoles, amb 33 menys, i Mallà de Montcal, que en resta 24. A la Garrotxa hi ha 28.216 dones, 248 més respecte al total d'homes. Aquesta tendència no es reflecteix als municipis. En 14 hi ha més homes que dones, mentre que només en 7 hi ha més població femenina. Tot i així, els percentatges es mantenen al voltant del 50%. Besalú és el poble on proporcionalment hi ha més dones, amb un 52,8%, mentre que Montagut i Oix és el municipi amb un tant per cent més elevat d'homes, amb un 54%. En aquest sentit, una altra dada curiosa la trobem a la Vall de Bianya, on només hi ha un home més respecte al nombre de dones empadronades, 632. I dissabte, des de l'agrupació naturalista i ecologista a la Garrotxa, es va dedicar una jornada a fer el cens anual d'aus aquàtiques de la comarca. Més de 30 persones es van reunir per resseguir el riu Fluvià i observar les diferents espècies que hi viuen. Per sort, a la Garrotxa no va haver gaire afectació, però el 2006 arrencava a la comarca el cens d'aus aquàtiques pel riu Fluvià, degut als problemes que va comportar la grip aviar. Amb els anys, aquesta pràctica s'ha anat professionalitzant i inclús van editar un llibre amb els tipus d'aus que es poden trobar a la Garrotxa. Ara, aquesta iniciativa anual de l'agrupació naturalista i ecologista de la Garrotxa aprofita el seguiment de les aus per observar també l'estat del riu i la fauna. Arrenca amb els problemes que va haver-hi amb la grip aviar, i el que es tractava era de fer un seguiment del riu per identificar
algunes anàtides que estiguessin afectades quan va haver-hi aquesta, diguéssim, això de la grip aviar. Es tracta d'un moment important perquè en només un dia controlen la totalitat del riu. Per tant, aquest és un moment que passa, doncs, això el mes de gener, que aprofitem per fer el cens, comptabilitzar el nombre d'individus, el nombre d'espècies, vull dir, és un moment interessant, que és una cosa que dona, doncs, una mica més de coneixement al riu. La quantitat d'espècies depèn del tram. On hi ha més és a prop del Pla de l'Estany, ja que hi ha un dormidor d'aus aquàtiques. Als trams més urbans, trobar 20-25 espècies estaria dintre del normal. Com l'any passat, enguany, s'ha prestat especial atenció a la merla d'aigua. I a Olot, per tercer any consecutiu, l'Associació de Comerciants i l'Associació de Placers de la Plaça Mercat, amb la col·laboració de l'Ajuntament, han organitzat aquest Nadal el tradicional sorteig entre tots els seus clients. Aquest any, sota el nom Que comenci l'espectacle. Dissabte es va fer l'entrega de premis. Les festes de Nadal a la Garrotxa es caracteritzen des de fa 3 anys perquè serveixen, entre moltes altres coses, perquè els garrotxins i garrotxines i els turistes puguin adquirir els diferents comerços i botigues de la ciutat unes butlletes que els permeten entrar al sorteig de diferents premis. La butlleta seleccionada rep 2 trucades de telèfon per contactar amb el guanyador. Si no s'aconsegueix la primera, es torna a sortejar el premi. L'any passat vam fer un altre tipus de viatge, aquest any hem fet 3 viatges musicals. Un és a Verona a veure un concert d'òpera, també. Viatge per 2 persones, amb els gastos pagats, doncs, de desplaçament, i 2 nits d'hotel. Un altre serà amb un musical a Londres, per determinar, però també crec que és un bon regal. I l'últim, doncs, serà una nit d'hotel a Cap Roig. Cap Roig, llavors, amb l'organització hem de triar, doncs, el tipus de musical o de tipus de concert que voldrà anar a veure, doncs, en aquesta persona, Una campanya que ajuda a promoure les compres a la comarca. Aquest any han participat 70.000 butlletes. Ja que a Nadal, doncs, la gent, doncs, ha de fer les compres, doncs, igualment al mercat o als comerciants, doncs, també és una manera de donar un premi, doncs, al client que tens dia a dia o al client, doncs, que compra, doncs, aquests dies a Nadal, no? Nosaltres estem molt orgullosos, doncs, que poder donar aquests premis avui, doncs, perquè la gent, doncs, que a més, doncs, de fer la compra, que disfruta comprant i a més, doncs, si té una butlleta que li pot tocar un viatge, doncs, és premial i que pugui disfrutar, doncs, aquest premi molt i que a part de la compra, doncs, es pugui importar aquest premi. Per nosaltres és molt important. Els vencedors d'enguany han estat Maria Carme Coll de Carrera, d'Olot, que s'endú les entrades per Londres, Maria Dolors Soler, també d'Olot, que viatjarà a Itàlia, i Cristina Ramírez, de Martorell, que podrà escollir una de les propostes musicals del Festival de Cap Roig. I ahir la companyia d'espectacles i concerts familiars El Pot Petit va inaugurar el cicle Escena Garrotxa Xatxan al Teatre Principal d'Olot. Petits i grans van gaudir de l'espectacle musical i teatral Ritmes i Rialles. El Pot Petit va portar al Teatre Principal d'Olot l'espectacle musical Ritmes i Rialles, una actuació enfocada al públic infantil que va servir per inaugurar el cicle cultural i comarcal Escena Garrotxa Xatxan. Supercontents de poder encetar cicles com aquests i que hi hagi molts espectacles familiars i que es promogui que els més petits vagin al teatre, perquè realment és molt important que des de ben petits ja consumeixin cultura i cultura també de qualitat, així que aprofitem per animar-los i que vagin a veure tots els espectacles del cicle, que diria que n'hi ha un cada cap de setmana. És el segon any que la companyia està de gira amb el concert teatralitzat Ritmes i Rialles amb El Pot Petit. Un espectacle amb música, teatres, titelles i projeccions. Durant el diumenge es van fer 2 sessions, una a les 12 del migdia i l'altra a les 5 de la tarda. L'Smithsonian Folklife Festival és un esdeveniment cultural i folklòric de referència a nivell mundial. Es celebra cada any a Washington i, coincidint amb la 50a edició del festival, Catalunya és una de les cultures convidades. La comarca de la Garrotxa tampoc s'ho perdrà, ja que la Vall d'en Bas serà un dels ambaixadors del territori.
Aquestes són imatges del festival cultural que celebra cada any a Washington, l'anomenat Smithsonian Fall Like Festival. Aquest 2018, Catalunya és una de les cultures convidades i, segons ens va explicar Lluís Amat, alcalde de la Vall d'en Bas, el poble garrotxí també hi serà present. Avanço que el 2018, ja fa temps que s'hi treballa, a l'Smithsonian Folk Festival tractarà de Catalunya com a país. I per tant es farà una... entre el juny i juliol, són gairebé 15 dies, en el que hi va molta gent, estem parlant d'un milió i pico de persones, molta gent, poder reconèixer la realitat cultural, de cultura popular del nostre país, i la Vall d'en Bas, i per tant la Garrotxa, hi estarà humilment representada, però hi serà. Per tant, sí, vocació d'ensenyar la nostra realitat al món la tenim. El juliol, una comitiva del festival va visitar la Vall d'en Bas per conèixer la cultura popular i tradicional de la vall, com la faràndula, treballs d'alguns artesans i construccions típiques de la zona. També van aprofundir en el pessebre vivent de Joanetes a través de vídeos i a la pàgina web del festival s'hi pot trobar un article que en parla. Encara es desconeixen els elements que la Vall d'en Bas portarà al 51è Smithsonian Folk Like Festival, però ja se sap que hi serà present. El festival es celebrarà del 27 de juny a l'1 de juliol i del 4 al 8 de juliol. A banda de la cultura catalana, enguany l'esdeveniment també acollirà l'artesania i la gastronomia d'Armènia. Ara és el moment de fer una petita pausa per la publicitat, però no marxin perquè tornem de seguida amb els esports. Anirem al pavelló d'esports amb motiu del segon torneig Ciutat d'Olot de gimnàstica artística, que ha tingut lloc aquest cap de setmana. L'esdeveniment, organitzat pel Club Gimnàstic Olot amb la col·laboració del Consistori, ha duplicat aquest any el nombre de gimnastes participants amb gairebé mig miler. Més d'una trentena de clubs de disciplina femenina i una desena de masculina van participar-hi. Ho veurem de seguida. Fins ara. Tornem amb futbol perquè la Unió Esportiva Olot va aconseguir ahir la primera victòria de la temporada fora de casa contra el Sabadell per 1-2. Els de Raúl Garrido es van avançar al marcador al principi de la segona part amb gols de Blázquez i Toril. Amb la victòria els olotins s'apropen a només 4 punts de la permanència directa a la segona B. Feia 32 jornades consecutives a la segona B que l'Olot no sabia el que era guanyar a camp contrari, però l'arribada de Raúl Garrido està canviant la dinàmica. Contra el Sabadell va sumar la seva primera victòria fora de casa, al guanyar per 1-2. Els garrotxins es podien haver avançat ben aviat, però els arlequinats van tenir més ocasions durant la primera meitat, molt ben resoltes pel porter Ginart, que segueix mostrant-se com un dels millors de la categoria. Al segon temps, l'Olot va fer una passa endavant, i després d'una bona incursió de Guzmán, Blázquez feia el primer gol del partit entrant sol per la banda esquerra de la defensa del Sabadell. Era el minut 53 i pocs minuts després, al 58, els de Garrido van ampliar el seu avantatge. Toriel responia amb un gol la confiança de l'entrenador, anotant per segon partit consecutiu a la sortida d'un córner. Però el Sabadell necessitava puntuar per seguir lluitant per l'ascens i al 61, Felipe Sanchón va fer un golaç des de l'angle de l'àrea directe a tota l'esquadra de Ginart. De totes maneres, el marcador no es va moure més. El Sabadell va protestar per diverses accions no assenyalades, però les queixes no van variar el criteri de l'àrbitre del partit. Crec que el Sabadell ha fet absolutament tot el que s'ha de fer, excepte gols, per guanyar aquest partit. Hem fet molt, crec que hem fet un partit extraordinari, extraordinari. Avui potser dels 4 partits que hem jugat fora de casa és el que menys hem fet per guanyar el partit, però bueno, el futbol té aquestes coses i crec que hem canviat la dinàmica del partit al descans, hem aconseguit variar coses i bueno, aquesta sortida que hem tingut a la segona part ens ha ajudat a guanyar el partit, però jo crec que l'equip es mereixia, hi ha una alegria d'aquestes fora de casa. Amb aquest resultat, la Unió Esportiva Olot segueix en zona de descens, però retalla punts respecte a la salvació matemàtica que marca el Llagostera. 4 punts separen els olotins dels blaugranes.
I aquest cap de setmana també s'ha celebrat el torneig Ciutat d'Olot de gimnàstica artística al pavelló d'esports de la capital garrotxina. És el segon any que el Club Gimnàstic Olot, filial del Club Gimnàstic Osona, organitza aquest esdeveniment en col·laboració amb l'Ajuntament i enguany ha comptat amb gairebé 500 esportistes. Per segon any, el pavelló d'esports ha acollit el torneig Ciutat d'Olot de gimnàstica artística. Seguint amb les disciplines masculina i femenina, com en la primera edició, la novetat d'enguany ha estat l'ampliació de categories, fet que ha permès que 40 gimnastes del Club Gimnàstic Olot participessin al torneig. Bueno, diguéssim que l'any passat ens vam potser centrar més en el que era l'artística femenina, amb categories de tecnificació, i aquest any s'ha fet des de categories d'edat escolar fins a gimnàstica una mica més enfocada a l'èlit. Aquesta és una mica la variació que també permet al públic veure també un ventall més ampli de nenes i també de gimnàstica. Tot i no ser oficial, la competició ja compta amb les noves normatives del 2018. Són competicions que van molt bé perquè ja s'apliquen les noves normatives de l'any següent, en aquest cas de l'any 18, i per la federació és un punt de valoració com estan les normatives, el codi, tot el que es té que adaptar. I és una festa de la gimnàstica, perquè al no ser una competició oficial la gent està molt més relaxada i la gimnasta, la veritat és que s'ho passa molt bé. Una desena de clubs de masculina i més d'una trentena de femenina han participat a la competició. La majoria del territori català, però també han vingut fins a Olot dos clubs madrilenys. I ara tornem a la cultura per anar fins a Besalú, a l'espai KD, on aquests dies es pot veure la darrera exposició de l'artista Quel Domènech. Els explicarem de quina manera ha volgut aquest artista besaluenc celebrar 10 anys de trajectòria. I si volen veure in situ les seves singulars creacions, poden concertar una visita a través del web de l'artista. L'artista Quel Domènech, amb la galeria Besalú, ha renovat la seva col·lecció. Ho ha fet amb unes taules diferents. Coincidint amb el desè aniversari dels seus inicis, l'artista amb seu a la Garrotxa ha importat la diversitat i la igualtat de persones, races, cultures, religions i sexes a les seves últimes creacions. Vol simular aquesta unió entre les cultures, aquesta amalgama de races que conviuen en el món, i posant com, per exemple, les fustes. Llavors són unes taules que incorporen uns 200 trossos de fusta cada una, diferents fustes. Llavors hi ha fustes a tot el món i la idea és unir-se sota una mateixa superfície. 10 anys de treball en una galeria especial per les seves condicions. L'aposta que vam fer l'hem anat modificant una mica, però en certa manera és la inicial. No sóc profeta a casa, això també és un titular. A veure, la idea d'obrir una galeria que no està oberta d'entrada ja és un concepte una mica sorprenent. Però vam pensar que no podíem obrir una galeria com qui més. Llavors la idea és fer una galeria que funciona amb reserves prèvies, amb visites concertades, perquè ens agrada atendre el client tal com es mereix. L'artista ha aprofitat per col·laborar amb el projecte solidari de la Marató de TV3, coincidint amb els 10 anys de treball. És plantejada veure què els semblava de que aquí féssim l'aniversari dels 10 anys, obrint una tarda com a portes obertes, una mena de portes obertes, i llavors aquell dia, com a atractiu per la gent, vam situar el valor econòmic de les peces amb un 20% de descompte. El 10% del preu pagat pels clients per una peça anirà íntegrament destinat a la Marató, i hi ha temps fins al 31 de gener. Abans d'acomiadar-nos, com sempre, fem un cop d'ull a la situació meteorològica que es presenta completament estable a tota la Garrotxa. Segons el pronòstic del servei meteorolot.com, les temperatures mínimes avui baixaran lleugerament, mentre que les màximes s'enfilaran almenys 2 graus. Demà els termòmetres podrien arribar als 15 graus al migdia i de cara a dimecres hi haurà més presència de núvols, però no s'esperen ruixats. Serà el nostre meteoròleg Lluís Mi Pérez qui ens amplia de seguida la informació del temps. Ara és el torn de repassar els titulars del dia. La Garrotxa va tancar el 2017 amb les xifres de població més altes dels darrers 10 anys. 56.184 persones empadronades segons l'Institut d'Estadística de Catalunya. El municipi que més va créixer va ser la Vall d'en Bas, que ja supera els 3.000 habitants i es manté per darrere d'Olot com a segon municipi més poblat de la comarca. Tot i que amb ajustats percentatges a la Garrotxa hi ha més dones que homes. Aquest cap de setmana, l'agrupació naturalista i ecologista de la Garrotxa va fer el cens anual d'aus aquàtiques de la comarca.
Hi van participar més de 30 persones passant per una desena de trams del riu Fluvià per fer un seguiment exhaustiu de les espècies que hi viuen. L'espectacle familiar de la companyia El Pot Petit va obrir diumenge el cicle Escena Garrotxa Chachan al Teatre Principal d'Olot. Petits i grans van gaudir de l'espectacle musical i teatral Ritmes i Rialles, el primer del projecte que ha engegat el Consell Comarcal per promoure la cultura als municipis. La Unió Esportiva Olot va aconseguir ahir la primera victòria de la temporada fora de casa contra el Sabadell per 1-2. Els de Raúl Garrido van avançar el marcador al principi de la segona part amb gols de Blázquez i Toril. Amb aquest triomf, els olotins estan a només 4 punts de la permanència directa a la segona divisió B. Aquestes han estat les notícies més destacades del dia d'avui i si volen estar al corrent de totes les informacions d'última hora que afecten la Garrotxa, ja saben que poden seguir-les al web olot.tv i també a les nostres xarxes socials, especialment al Facebook i al Twitter. Gràcies per seguir-nos i fins a la propera edició. Hola, molt bon dilluns. Un temps variable, el que hem tingut les últimes hores al cap de setmana amb aquests moments de precipitacions, de pluges, que sobretot ens van caure entre la nit de dissabte a diumenge i en algunes zones de la comarca el diumenge a la tarda. Ara bé, també fidels a la seva cita, els ametllers que comencen a florir en algunes zones de les comarques de Girona, en aquest cas des d'Ullastret, una imatge d'en Ramon Calvet, aquestes primeres flors de l'ametller que molts anys ja per aquestes dates comencen a treure el nas. Un temps que a les properes hores ha de ser tranquil a la nostra comarca. De fet, el dimarts estarà presidit pel sol, unes nuvolades només al matí enganxades cap a la Vall d'en Bas, la zona de les Planes d'Hostoles, la serralada transversal en general, les muntanyes del sud de la comarca, la Barra de Ponent, però no tindrem precipitacions. A més, aquests núvols, amb el pas de les hores, s'acabaran trencant. Atenció, perquè el dimarts el que notarem, sobretot, és una remuntada de les temperatures. A la tarda, un ambient força més suau, de molta bonança, que no pas el dilluns. Unes temperatures màximes que tocaran els 15 graus, per exemple, a Olot, els 16 graus en el cas de Besalú, i a la resta de contrades garrotxines, entre els 13 i els 15 graus tanmateix. El matí serà fresquet, però les gelades no seran nombroses, una mínima d'uns 2 graus aproximadament en zones com Santa Pau, també a Olot, 3 graus a Besalú, les temperatures més baixes en zones de la Vall de Bianya i la Vall d'en Bas. Un temps que a les comarques de Girona demà també serà ben tranquil. No hi haurà núvols importants. Tramuntana a l'Alt Empordà, al matí sobretot més intensa. A la zona de la Plana de Vic, aquí sí que hi haurà algunes boires fins al migdia, amb gebrades, i només algunes pinzellades de núvols prims que, especialment a la Cerdanya, seran més nombroses. I un avanç de previsió que tampoc ens marca pluja, ni el dimecres, ni el dijous, ni el divendres. De fet, l'únic dia de núvols una mica més gruixuts serà el dijous, sobretot al matí i quan més cap al sud de la comarca. Allà sí que els núvols seran més gruixuts, però ja diem, sense precipitacions i amb unes temperatures més aviat estables, si de cas a finals de setmana tendiran a baixar una mica, però les tardes molt suaus. I un temps que les últimes hores ha portat noves nevades, una imatge bucòlica, una imatge ben maca, des de Llívia, en Jordi Rovira el cap de setmana ens copsava aquesta nevada que ha tornat a caure a la Plana Cerdana i també cap al sud de França. I com no, les postes i sortides de sol que segueixen sent ben fotogèniques. En el cas de Torelló, aquesta imatge d'en Sergi Campes, del cap de setmana, uns núvols que ja ens anunciaven que el diumenge havia de ploure. De fet, la nit de dissabte a diumenge en aquesta zona també es van recollir alguns litres per metre quadrat. Litres per metre quadrat que, ja diem, els propers dies a casa nostra ja no es donaran.